Nova explosió a la nuclear de Fukushima a 240 quilòmetres de Tòquio. L'estructura exterior d'un segon reactor ha quedat completament danyada. Fuita radioactiva a la central de Fukushima. S'evacuen 70.000 persones més al voltant de la nuclear. El govern japonès reconeix que hi ha perill per la població i França eleva l'accident al nivell 6, des d'un grau per sota del desastre de中には車の中に取り残されたまま流された、人たちの、そしてご覧のように土煙というか上がりましてですね、